Passat un temps, Maria i Josep varen tornar a Natzaret, que era el poble on vivien abans que naixés Jesús. Allà, Jesús va viure la major part de la seva vida amb els seus pares. Josep era fuster, construïa portes, finestres, mobles, eines pel camp. Maria treballava a casa, s'ocupava de preparar el menjar, de fer el pa, d'anar a buscar l'aigua al pou. I Jesús, sempre que podia, ajudava els seus pares. Durant la setmana, els nens anaven a l'escola, que era la sinagoga. Allà aprenien a llegir i a escriure i a estudiar els escrits de la Bíblia. Els dies de festa, Jesús també anava a la sinagoga, però amb la seva família. I és que la sinagoga era el lloc de reunió i trobada per tota la gent. A Jesús li encantava jugar amb altres nens. Els nens d'aquella època tenien joguets una mica diferents, de fusta, fets de roba, o que fessin sorolls com cascavells o carraques. Jesús va estimar molt els seus pares i sempre que podia jugava amb ells. Els seus pares li van ensenyar a estimar Déu, a compartir i a estimar a tothom.